Estic content de veure't. I jo? M'hauries pogut trucar. Volia una trobada més oficial, Més oficial. més protocolària. Mos hem fet grans. Així que ha tornat definitivament a la ciutat. Sí, definitivament. Miri, jo li volia parlar d'un espectacle sobre el rei Lear. Lear després de Lear, només 2 intèrprets, un muntatge poc costós. Només Lear, son pare, sa filla Cordelia. Sa raó d'espara, que abandona la seva filla. Destruir per construir. Què li sembla? Interessant, no? És una actriu jove, filla de la ciutat, amb talent. S'ha format fora, justa, treballadora, rebel. Cerca feina. La coneix? Et vull proposar que prenguis el paper de Cordelia. Cordelia. Sí, la filla petita del rei Lear. Vol muntar Rei Lear de Shakespeare? Ben bé no, vull una proposta nova, una dramatúrgia nova. Estimada filla, per què els homes ens han de fiar de qui no haurien de voler? Per què acabam en confiar en persones que just cerquen en nosaltres el seu profit? Com em penedesc de posar en mans de Gloucester el meu cor. Podràs perdonar-me. Cordelia! Cordelia en serà el títol.